El pou de Pré avança dues caselles. El cavall del comte es situa davant del peó Berenguer. L'alfil del comte retrocedeix una casella a l'esquerra. El cavall del rei Gascó es situa davant del peó d'Alè. Els Mataplana s'enroquen. Els Gascons s'enroquen. El peó Guillem avança una casella. El cavall de la dama Gascona es situa davant del peó menor. L'alfil del comte retrocedeix una casella. El peó Pons captura el peó Dupré. El cavall del rei Gascó captura el cavall del comte. L'alfil de la dama Gascona captura el cavall dels Mataplana. Gràcies.
Fan cop. Ja, fins